L'encara regidor de Falles, Andreu Piqueras, afirma al ple ordinari d'abril i també a les xarxes socials que la seva dimissió com regidor d'eixa delegació no es devia només als incidents ocorreguts en la cavalcada de festes majors i acusar a este mitjà de manipulació, assegurant que les informacions publicades a Cullera TV no eren exactes i que la seva dimissió es devia a altres molts motius. Les causes de la dimissió i si finalment el regidor dimitix o no estan convertint-se en un misteri comparable al de la Santíssima Trinitat, almenys de portes cap a fora de les oficines municipals. El regidor no va aprofitar el ple per formalitzar esta dimissió i a dia d'avui la premsa no ha rebut cap comunicació oficial de que esta dimissió s'hagi fet efectiva ni de quines són les seues causes. Més d'una setmana després que la Junta Local Fallera hagi renovat tots els seus càrrecs, els ciutadans desconeixen si Piqueras deixarà de ser com anunciar regidor d'esta delegació i qui el substituirà si així ocorre. Precisament, ni Piqueras ni l'encara president de les Falles de Cullera, Quique Sanz, acudiren a la reunió en què es va escollir a Paco Llopis com nou president de Junta Local, un fet curiós just quan les xarxes socials bollien amb els comentaris dels fallers sobre els fets ocorreguts en la cavalcada i l'anunciada dimissió del regidor. Estranyen les queixes del regidor sobre manipulació, quan este mitjà, a falta de comunicat oficial per part del gabinet de premsa de l'Ajuntament, es va limitar a reproduir les declaracions que Piqueras va fer al diari Levante. Curiós també resulta que el regidor afirme que se li podria haver consultat qualsevol dubte, mentre per altra banda Cullera TV encara espera resposta al correu electrònic en què com regidor de festes se li sol·licitaven una sèrie de facilitats per gravar determinats actes de les festes majors. La falta de resposta a este correu és encara més sorprenent quan va ser el mateix regidor el que va oferir tota la seva col·laboració i digué a Cullera TV que demanara per via e-mail tot el que necessitara per gravar i donar difusió a les festes. Cullera TV ja havia rebut el silenci per resposta quan abans de Falles demanà, mitjançant un escrit de Junta Local Fallera, una plataforma per gravar el lliurament de premis i l'ofrena. L'alcalde i el regidor de Falles afirmaren al ple de març que desconeixien que existira esta sol·licitud.